La gente no come banderas, por muy esteladas, por muy bonitas y por muy grandes que sean. Si estamos en esto, es por cambiarlo todo. Queremos tener un país del cual sentirse orgulloso. On dormia sempre tenia el José Martí que posava quien tenga patria, que la honre, i el que no la tenga, que la conquiste. I jo soc dels que vol conquistar-la, perquè no tengo patria, llavors la vull conquistar. Que ningú se li espanti quan diem pàtria, que no estem pensant en la pàtria també de la dreta i de l'ultranacionalisme. No és això. Per nosaltres la pàtria és un país, i al país hi viu la gent. I la majoria de la gent en aquest país no té empreses, ni té elèctriques, ni té res. És gent treballadora. Nos enseñaron, en barrios como este, que tener una patria, que ser patria, era tener hospitales públicos y decentes. Era tener colegios públicos y decentes. Era tener democracia económica y decente. Era tener igualdad entre hombres y mujeres. Que estamos en esto por las precarias, por las autónomas, por las pequeñas empresarias, por las maltratadas y asesinadas en su casa, por las abuelas con una pensión absolutamente miserable. La independència és la clau. La clau de què? De la llibertat. La llibertat de l'estat espanyol, la llibertat de la monarquia, la llibertat envers la Constitució del 78, la llibertat de l'oligarquia terratinent, l'oligarquia financera, l'oligarquia, totes les oligarquies que en aquests moments controlen l'estat espanyol. I volem la llibertat no per dir que bé som lliures, sinó volem la llibertat per construir un país diferent, per fer una Espanya en petit, ridícula, entortolligada, poc acollidora, reaccionària, neoliberal, patriarcal. Per fer això, més val ens quedem. Volem sobirania catalana i processos constituents. Un procés constituent català pot ser l'impuls decisiu pel canvi republicà a Catalunya. Pot contribuir a aquest procés constituent català, aquesta ruptura democràtica amb la Constitució espanyola del 78, el canvi a Espanya. Si algú sap perfectament bé que res ens ha estat regalat, són les classes populars. Que cada mil·límetre de llibertat que hem aconseguit, que cada mil·límetre, cada gram d'aquest dit benestar que hem aconseguit, l'hem pagat amb suor, l'hem pagat amb mobilitzacions, l'hem pagat amb feina i l'hem pagat amb molta dedicació. L'estat del regne ens reprimirà, intentarà impedir-ho. Nosaltres hi hem de fer front amb la nostra mobilització i política. L'expressió viva de la mobilització sobirana republicana ha de tenir el nervi i l'eix vertebrador de les esquerres. Per això estem d'aquí. Totes les coses que ens han patat o que els tribunals o les lleis s'ho han pondit, no veig cap molt dretanosa o molt del 3%, Totes les veig bastant progres, O sigui, que no ens facin veure la gent de no, home, no, perquè és un xoc de les èlits, de banderes, la catalana contra l'espanyola. Aquí no hi ha cap xoc. Aquí hi ha un tio que ha dit que no sé què d'uns ous i se'n va a l'Audiència Nacional i un fiscal anticorrupció i un ministre d'Interior que estan confabulant per destruir la sanitat catalana, que és la vida de les persones, i no hi ha cap judici. I el que t'ho vulgui vendre com que això és un xoc de nacionalistes, torno a dir, o és bobo o és que va amb ells i t'està aixecant la camisa.